Benvinguts un dia més al Camp a Casa. Avui estem ací en el camp d'hortícoles de la cooperativa. Això és una finca col·laboradora en la Conselleria d'Agricultura, on la nostra pretensió és posar en valor les llavors de tota la vida. Utilitzem el catàleg de la Conselleria d'Agricultura, com no podia ser d'altra manera, i un catàleg de llavors d'ací. A més, hem col·laborat ja 2 anys seguits en l'associació Connecta Natura, que també ens han facilitat algun tipus de llavor de tota la vida. Tenim alguns socis que també ens han aportat llavor de tomata i llavor de cogombro, de tomates i cogombros molt antigues ja cultivades a Borriana. Estem parlant de la tomata del Roger de Borriana, que l'han batejat nosaltres, la tomata de Barbastro, de Borriana. Tenim una que també és procedent de Barbastro, però ja li diem tomata de Borriana, falta dir-li el nom que al final definirem, i també el cogombre blanc de Borriana, i això ja el tenim ja batejat conforme toca. Doncs bé, junt a tot aquest treball que estem fent, també col·laborem amb nosaltres l'IVIA i la Conselleria d'Agricultura. Com he dit antes, l'IVIA està fent una sèrie de pràctiques que després Abel ens explicarà, i bé, la satisfacció és molt gran, perquè al final de tota aquesta producció, el més important està en el fet que ho oferim en taula borriana, i en taula borriana la satisfacció de la gent menjant-se aquestes tomates en aquells sabors de tota la vida, en aquesta textura, en aquest mos, en aquesta dolçor que tenen aquestes tomates, doncs la veritat és que la satisfacció no pot ser més gran pel que s'ho menja i per nosaltres, perquè donem a tots la possibilitat de recuperar allò. Els més majors, els més grans, saben el que és, i els més joves descobreixen un sabor que no l'havien tastat en la vida. A més, parlarem també en Armando al respecte de com tenim en aquest moment, a meitat d'agost, com tenim el cultiu dels cítrics tan important, perquè això sí que és economia pura per a les nostres butxaques. Doncs anem a parlar en ell, a veure com se troba aquest any la situació, i res més. Així que si estan interessats en el que anem a contar-los, que no és poc, doncs ens acompanyen. Arranquem! I com us havien comentat, estem ací, al camp d'hortícoles de la cooperativa, on estem ací treballant perquè vostès puguen disfrutar d'una horticultura com la de tota la vida, que no se troba ja en el mercat. Vostès van a comprar i això és molt difícil de trobar, i a més a uns preus prohibitius. Doncs bé, la cooperativa de Borriana ja els hem explicat que en altres programes inclús, ja no és el primer any, són diversos anys, en els que estem preocupats i ocupats en poder recuperar llavors antigues, llavors de tota la vida, i que vostès les puguen disfrutar. El responsable del camp és Abel, el nostre tècnic de la cooperativa, Abel Real, i com no, és ell el que ens donarà una breu explicació de què és el que tenim ací i el que encara tindrem durant aquesta campanya estiuenca. Abel, primer que res, bon dia. Bon dia, Juanvi. Explica'm què és el que ja tenim plantat, el que hem estat ja oferint en el nostre taula supermercat de Borriana i el que se preveu. Si vols, comencem per la primera part. Què és el que tenim plantat i en quina situació està el cultiu? Pues lo primer que vam collir van ser carabassetes blanques, ¿vale? I que mos venen totes estes del catàleg de la Generalitat de Conselleria, com a 3 anys que ja vam col·laborat en ells, i al mateix temps també vam plantar cogombre de la Núcia, i un cogombre blanc que mos va traure també un socio, que és l'altra aportació que tenim de diversos socios que han aguardat les llavors durant molts anys, i tenim un cogombre blanc molt bo que ja duem funcionant en ell 3 o 4 anys, i això és el primer que vam plantar i que vam collir, perquè és el que ve més pronte i el primer que vam collir. Després, també junt en una col·laboració que tenim en Connecta Natura, ¿vale? També hem tingut alguna varietat de rosaes d'ells, i sobretot tenim rosaes d'Altea, que són tomates. Vam plantar, de tomates tenim diverses varietats, tenim les rosaes d'Altea, tenim les Mutxamel i tenim també les valencianes. Són les 3 varietats que més èxit han tingut estos anys anteriors i millor s'han adaptat així al terreny, i així. També tenim este any una varietat que no la teníem els altres anys, que és la col·laboració que hem tingut en Connecta Natura, que són les tomates de penjar de Villarreal, que també han funcionat prou bé, a nivell producció han funcionat prou bé, i després tenim les albarxines blanques de Torreblanca i les albarxines llistaes. També hem plantat pebreres,
que tenim pebreres de cuerno i pebreres tres cantos. Tenim una nova aportació, que són unes carabasses que mos han dut, unes carabasses de torrar, i procedeixen de Betxí. Ha sigut on les han mantès i on les han estat perpetuant esta llavor fins que ha arribat a nosaltres. I també tenim unes melones que mos les ha dut un soci i amic de la cooperativa, que li diuen Santi, i això estem provant-ho este any, a veure com s'adapta al terreny, a veure com es produeix i a veure com ho fem perquè ens funcioni bé, i igual que els altres cultius que els sabem anar fent. I que ho disfrutem. A veure, no hem tingut tomata de Borriana, no hem tingut tomata del Roget, que estos anys darrere sí que l'han pogut disfrutar. I tampoc hem tingut la tomata de Barbastro, que me la va donar també un altre soci. Què ha passat? Pues hem tingut alguns problemes en la germinació de les llavors, bé a l'hora de recollir les llavors l'any passat o bé a l'hora de la germinació per part del viverista. Per això no hem tingut l'èxit que altres anys, i entonces no han eixit a la venda. Sí que tenim tomata per nosaltres produir llavor. Este any hem produït molta més llavor que vam poder produir l'any passat, i esperem que l'any que ve la puguen disfrutar. Este any només tenim 8 o 10 mates que les hem gastat únicament per atraure llavor. Respecte a algunes varietats que vostès han tastat estos anys darrere i que aquest any no tenim, doncs demaneu-los disculpes. Tenim la tomata del Roger de Borriana, que vam batejar, que tinc la satisfacció de que això me la va regalar el meu germà, que se dedica també a l'horticultura. També tenim la de Barbastro, que també me la porta un soci de la cooperativa, però aquestes dues varietats no han pogut tindre aquest any la llavor suficient com per poder traure unes bones mates i poder-les posar a la venda en el nostre supermercat, taula supermercat. Si no passa res, ens comprometem a que l'any que ve, la pròxima campanya, ho tinguem. A veure, a banda d'això, tenim ja unes tomateres prou agotades en aquestes fetges, estem ja quasi a meitat d'agost, estem en la setmana de Sant Roc. No obstant, hem preparat una segona tanda, explica-li-ho als nostres seguidors. Pues, com ja coneixeu de lo que hem parlat d'altres programes, aquestes varietats tradicionals tenen l'inconvenient, entre cometes, de que no duren tant com els híbrids. Tenen un període de producció més curt, i ara ja estem en el període que estem acabant. Ens quedaran 15 dies o 20 dies de producció, i el que nosaltres hem fet és que ja fa aproximadament 3 o 4 setmanes ja vam plantar una altra tonga de tomates, i tornarem a tindre rosaes d'Altea i mutxamel, que són les més tardanes i les que més s'adapten a este últim període, perquè en este últim període que ja canvien un poc els cicles de dia i de nit i això, pues és més difícil la pol·linització, el quallat, però la idea és intentar donar una continuïtat per seguir tenint tomates. Molt bé. A veure, així al costat tenim unes poquetes. Què són? Quina varietat és? Així tenim rosaes. Tenim unes quantes rosaes que ara estan algo verdes. Molt verdes. Molt verdes, algo verdes no, molt verdes. I com podeu veure, pues, això seria el segon escaló de producció, i esperem tindre que aquestes ja costen més de quallar, que és el que hem dit, el següent escaló, que serà ja este últim d'ací, en el que les tomates que n'hi ha i les flors que n'hi ha ja són molt xicotetes, i són les que esperem que vos aguanten estos 15 o 20 dies. Perdona, nosaltres, algo important, nosaltres no tenim certificat el camp degut al fet de que la superfície que plantem és relativament menuda, i per tant això no cap la certificació. No obstant, sí que és ben cert que el cultiu se fa seguint aquestes directrius. Explica-los això als nostres seguidors també. Nosaltres així no gastem productes químics. Els productes que gastem són tots productes que se poden gastar en la producció ecològica, i tant fungicides com insecticides, i els adobs també. Fem adobs que són totalment naturals,
i tot això no podem, com tu bé has dit, no podem certificar-ho perquè pa el CAEP i mos demanen una superfície i un cultiu, tot un cultiu, no podíem ficar diverses varietats, mos demanen una superfície específica i només en un cultiu llevant, i nosaltres així, la idea també era diversificar una miqueta, diversificar-ho tot i la idea és tindre producció, per supost, però mantindre aquestes llavors tradicionals durant molt de temps i intentar que no se perguen. Entonces, per això, degut a la superfície, no hem pogut certificar-ho. Però nosaltres sí que seguim gastant aquestes premisses, més que res perquè mos pareix que és un input que necessiten aquestes varietats per temes de qualitat. És a dir, oferim varietats tradicionals i també oferim varietats naturals, que no tinguen pesticides, que la gent estiga tranquil·la, que les pot menjar sense pesticides, i això ens pareix que és una cosa que encara enriqueix més el valor d'aquest producte. Els nostres operaris a aquestes hores és matinet i anem a portar la nostra producció a taula, a supermercats, i sempre és la producció fresqueta, acabada de collir, i la gent això ho agraeix. I bueno, pues ahí tenim un operari que està acabant de collir un basquet, l'últim basquet del matí, i si acabem ens arribarem a ell i veurem què és el que està collint. Així tenim el nostre operari Andrut, que ha sigut un dels operaris que ha estat este any així nosaltres ajudant-nos en l'hortalícia i fent faena així en l'hortalícia, i que està collint unes rosaes, i el nostre operari Quique, que també està collint unes rosaes i estan fent la primera feina que fem de bon dematí, que és collir perquè la gent les tinga fresques i al punt en el supermercat. I mireu quina qualitat de tomates, I això que estan sense productes químics, estan al punt. O sigui que enhorabona al nostre tècnic i als nostres operaris per la qualitat d'esta fruta. Ara ja heu vist un poc les tomates i ara ens arrimarem i mirarem les carabassetes i les tomates que tenim de nova plantació, i les pebreres i les albarxines, que és el que ens falta per veure. Doncs bon allí. Ens trobem en una segona fase, com havien dit, que estem preparant. Explica'm què és el que tenim així, Abel. Pues així tenim la segona plantació del cogombre blanc, de Burriana, que ja han començat a treure alguna floreta i estem començant a muntar el canyís perquè es comencen a enramar-se. Així podeu veure que ja n'hi ha floretes i de si no res ja tindrem algun pepinet per ahí, que potser s'aprecia per ahí, veus? Ahí ja s'aprecia algun pepinet xicotet. I aquesta ja és la segona producció, perquè l'altra ja l'hem llevat i l'hem rotobatat. I així tenim dos plantacions que hem fet de carabassetes blanques, que són este cavalló d'ací i aquell cavalló d'allí. Són tot carabassetes blanques, aquelles tenen una vintena de dies més que aquestes, d'estes ja estem començant a collir la segona fase de plantació. S'aprecien molt bé les floretes de les carabassetes blanques, que són molt xules, que després ja mos apareix la carabasseta, que en l'altra ja se veu com la flor ja ha caigut i ja n'hi ha algunes carabassetes blanques, que són de les que vos dic que ja ben collit de la segona fase algunes carabassetes. Bon allà, que tenim ara nova plantació de tomateres i vull que parlem d'elles. Molt bé. Conforme els havíem estat explicant als nostres seguidors, així tenim una segona plantació de tomateres. Dimos que tenim així en esta galera. Aquesta és la segona plantació, igual que hem parlat de les carabassetes i dels cogombres. Així tenim esta varietat així, que són les rosaes d'Altea, i així tenim les mutxamel. Les mutxamel. Estan encara en fase de vegetar i estem començant a fer l'encanyat i després tenim darrere un altre reng de rosaes d'Altea. Com veieu, així tenim les carabasses que hem parlat antes de torrar, de betxí, i també s'aprecia la flor i mira, si vols, així se veu alguna carabassa que ja has començat a fer-se. Ja tenim alguna carabassa que has començat a fer-se, ahí ja la punta, i
hi ha diverses flors. Tenim diverses flors. Este cultiu el que requereix és molta superfície. És un cultiu que s'escampa molt i requereix molta superfície. Li hem donat tot aquest espai perquè el normal és que se mos escampe, pues, si no ocupa tot el terreny, pues quasi, que mos ocuparà tot el terreny. Ara les desullarem perquè no mos ocupen tant d'espai i perquè les carabasses que faig les faig tot lo grosses que puguen ser. Bueno, pues així tenim les pebreres. Estes són pebreres de 3 cantos. Així ne veu algunes que ja han començat a ficar-se rotxetes. I així dalt en esta mata, per exemple, pues, veuré algunes que encara estan verdes i falta que se facin una miqueta més roges per a poder-les recol·lectar. I així tenim les pebreres de cuerno, ¿vale? que ara en l'època que estem mos mauren molt ràpid i se fiquen roges molt ràpid, però la gent les aprecia més en verd. Estem esperant que se facin una miqueta més grandetes, les verdes, i les fa més en verd. Les albarxines blanques de Torreblanca, que són aquestes que veu així. A esta banda tenim les albarxines blanques i a esta banda tenim les albarxines llistades. Ara sí, pots apreciar les albarxines blanques que tenim i així les llistades. Bé, tot això que vostès veuen al final té col·laboradors darrere i tenim que destacar pues, la Conselleria d'Agricultura i l'Institut Valencià d'Investigació Agrària. La Conselleria d'Agricultura ens fa una aportació en les llavors. Explica'm això per a que la gent ho conega. Pues, com hem parlat antes, este hort és un poc multidisciplinar, a part de lo que hem parlat, de tot el que hem parlat fins ara d'hortalícies i això, pues tenim també una col·laboració com a finca col·laboradora en l'Oficina d'Extensió Agrària de Villarreal, que són els que ens faciliten des del catàleg de la Generalitat Valenciana les llavors. I en ells pues, tenim molta col·laboració i n'hi ha un tracte molt bo en ells. I després, gràcies a la col·laboració de l'Institut Valencià d'Investigació Agrària, en el recolzament d'Albert Urbaneja, que és un investigador que a més és d'ací del poble, de Burriana, i el coneixem de fa molt de temps, pues en ell tenim diversos projectes. Com hem dit antes, nosaltres no fem tractaments químics i per un problema que molts de vosaltres es coneixereu, que és la tuta, a part de fer algun tractament en alguns moments puntuals, el que fem són soltes d'insectes beneficiosos, que és el nisicoris, que ells venen i mos fan soltes periòdicament, i al mateix temps estem dins d'un projecte a nivell europeu que és per el tema dels pol·linitzadors, per el tema de la catalogació i coneixement de tots els pol·linitzadors que se troben en la zona. I entonces ells periòdicament, ara no podem veure'ls perquè no tenim les trampes així ficades, perquè se fiquen i se lleven, però venen i mos fiquen dos tipus de trampes, unes trampes que venen per reclam alimentici i els pol·linitzadors cauen, i unes altres que cauen d'una manera més mecànica. És com una tenda de campanya i entren i després no poden eixir, fa com un embut i se queden. I ells venen periòdicament cada setmana i venen i compten ja tant el nivell de nisicoris, per si fa falta que n'amollem més de nisicoris pel control de la tuta, com pel control d'estos pol·linitzadors i la seva catalogació, i veure que en el municipi de Burriana se troben estos pol·linitzadors en concret, i com és un projecte europeu, això al final s'ha ficat tot en comú de tota Europa, sobretot de tota la conca mediterrània, Grècia, Itàlia, són els que entren, per a veure la diversitat de pol·linitzadors que tenim, perquè sabeu que estem en un moment que ara se parla molt de les abelles i dels pol·linitzadors per els temes climàtics i això, i entonces així se fa un catàleg gran de veure quins pol·linitzadors tenim en la zona i si de l'any passat, que ja vam estar col·laborant en ells, s'han tornat a repetir els mateixos pol·linitzadors, si han pujat les poblacions, si han baixat les poblacions, i tot això és el que estem fent ara mateix en l'Ibia.
Molt bé, també li demanarem algun dia a Alberto que ens faci una reflexió al respecte de quines són les conclusions que s'han pogut treure d'ací. Bé, Abel, simplement convidar els nostres seguidors a tastar este producte perquè realment és espectacular. Es convide a tastar-les tots aquests productes, que suposo que molts de vosaltres ja els haureu tastat i veureu que la qualitat és molt bona. A vegades, pues, estèticament no acaben de ser tot com altres productes que estèticament són millors, però organolècticament jo crec que són molt millors que els altres productes. També m'agradaria afegir a Juanvi que han vingut diversos col·legis en època lectiva. És una llàstima que en estiu, quan estem en plena producció, pues els col·legis no estan en època lectiva, i sí que han vingut quan tenim algo de cultiu d'hivern, perquè així després plantarem faves, encissams, cols, i al principi de la plantació de carabasses i de pepinos també van estar bé els col·legis, i me pense que és molt interessant que la joventut o la gent jove tinga molt d'apego i molt de gust per l'agricultura i per veure el que mengen. De fet, jo ara, com vivim així en el poble, n'hi ha molts d'estos xiquets que se van endur algunes mates i les van plantar, que m'estan dient, hem collit tomates de lo que ens vam endur d'allí i tal qual. I la veritat és que encara que parega una tonteria, però és molt gratificant per nosaltres veure que s'han endut mates, que les han cultivat, en la faena que du el conreu d'estos cultius, que saps que han estat damunt d'elles, que és que no m'han dit res, doncs a lo millor no ha arribat a bon terme, però els altres saps que han estat anant totes les setmanes a veure les tomateres, han implicat als seus pares, inclús als seus avis, i és un poc la roda en la que tenim que entrar en l'agricultura, que en aquests últims anys l'hem perdut una miqueta. Molt bé. Abel, moltes gràcies. A vosaltres. Després d'haver-vos explicat el que tenim en el tema hortícola, el nostre camp d'hortícoles, finca col·laboradora de la Conselleria d'Agricultura i amb la col·laboració de totes les persones que els hem comentat, que estan tots per ajudar a una recuperació tan interessant com està, pues tenim Armando perquè si algo ens preocupa i ens ocupa de veritat el tema del nostre cultiu de cítrics, que és al final la gent trau una economia molt clara. Ara anem a parlar del tema de la bojaca, del tema del nostre cultiu tan castigat en els últims anys per els problemes del mercat, les plagues noves. Armando, en este momento, ¿cómo tenemos el cultivo? Estamos a mitad de agosto, más o menos. ¿Cómo llevamos el cultivo a nivel, o sea, una cosa sería hablar del término municipal de Burriana y otra pues hablar más o menos de la comarca? A fecha de ahora, a mitad de agosto, llevamos relativamente bastante adelantados los tratamientos de verano con aceite y acaricidas para lo que es la clementina, el grupo clementina. Lo que es grupo naranja, estamos esperando, porque tenemos una salida fuerte, una infestación en general por toda la comarca, bueno, por toda la Comunidad Valenciana, pero por toda la comarca también en general, de afección de mosca blanca y de grupos de arañas pardas. Entonces estamos intentando regular tratamientos para intentarlo hacer lo más tarde posible y que nos puedan durar luego un poquitín más y acompañado de bajada de temperaturas. En lo que es el primer tratamiento para cotonet, y creo que lo estuvimos comentando, este año, en principio, aquí por lo que es la zona esta, la afección de cotonet ha sido menor, por diversas causas, pero ha sido menor. También un poquitín la desconocemos. Hemos hecho menos tratamientos para cotonet que otros años y, sin embargo, las afecciones son menores. Tú comentabas que teníamos expectativa de cosecha. Inicialmente hubo una floración muy buena. Cierto es que muchos de los huertos que inicialmente parecía que tenían buena floración, bien porque estaban en zona de piedra, bien porque estaban en zona que el año pasado se recolectó tarde, y bien también por tema climático han pegado un poquitín de porga excesiva y tenemos un desequilibrio, no es muy homogéneo la producción en el huerto. Tenemos huertos buenísimos y huertos con muy poca producción. En lo que es naranja, aparentemente en toda la zona que controlamos nosotros hay más kilos que el año pasado, y a fecha de ahora la calidad es buena. Estamos esperando a ver si pega alguna lluvia, no alguna tormenta, y conseguimos que... Mejor, muy bien apreciado, sí. Mejor lluvia que no tormenta. Y ayudamos a todas estas variedades que con el calor están un poquitín ajustadas de calibre, a ver si conseguimos que sacar un calibre bueno para luego tener una buena venta. Estos últimos años nuestros seguidores saben que hemos tenido muchos problemas con la fitóptora, con unos problemas graves, y he hecho la muerte de clemenules, antes de hernandinos. ¿Cómo lo llevamos en esta campaña?
lo llevamos igual. Por desgracia es un tema que no se puede quitar. La única solución es, se juntan, que es problema de fitóctora, y también los huertos tienen ya una edad, en muchos casos, superior a 30 años. Entonces, la edad con estos problemas de hongos hace que muchos árboles no soporten y caen. Y en esos momentos de junio y ahora en septiembre son momentos donde colapsan y de repente ves un huerto que tiene 7, 8, 10, depende de cómo sea el huerto, pero árboles muertos. Lo que seguimos haciendo es, hablando con los socios, intentando todos esos huertos, intentar doblarlos, si aún llegamos a tiempo, para que no se note se note en lo menos posible la producción de ese huerto. Molt bé, bueno, pues, com la cosa encara està un poc incerta i pues no res, nosaltres ens emplacem en breu, deixarem passar un meset, una cosa així, per tornar a fer una valoració i veure ja pues, aquesta collita com la tenim i veure en quina situació estan les plagues que ara estan apretant a tope, i esperem pues, que portar-los a vostès tota la informació que evidentment esperem que aprecien i que per la nostra banda entenem que necessiten. Així és que, Armando, moltes gràcies i seguirem, ¿no? Sí, seguiremos. Y recordar que el día 30, que a final de agosto, finaliza el plazo para hacer modificación de kilos en las pólizas de Agroseguro. Entonces, como he comentado, hay huertos que tienen kilos, que tienen más, que tienen menos. Es el momento de ajustar, sobre todo la gente que a lo mejor haya asegurado 2.000 y pico, 3.000 y pico kilos por anegada, y a lo mejor se encuentren ahora que tienen 1.800. Pues es el momento de reducir póliza e intentar ahorrar algo de dinero para que se les haga mejor los números a final de año. I fins així el programa d'avui. Un programa que espero que els hagi agradat, intens, ple d'informació, amb molta satisfacció, i ho he volgut gravar així perquè nosaltres sempre apostem pel futur, sempre apostem per innovar, per fer coses noves. Doncs bé, així tenim les noves tomateres plantades a meitat d'agost, a principi d'agost, ja fa uns dies que estan plantades, i que seran les tomateres que donaran aquesta satisfacció a les boques de tota la gent que vindrà a Taula Burriana a seguir comprant durant tot aquest estiu, que l'estiu encara no s'ha acabat. Així que moltes gràcies a vostès per seguir-nos, moltes gràcies als nostres patrocinadors, Certis Belching, Fertinagro, Cooperativa Sant Josep, i gràcies a Burriana Televisió, que sense ella no podríem fer aquests programes. Estem molt satisfets, com es dic, de les seues manifestacions d'agraïment al programa. Des de 2017 que estem ahí i que la satisfacció és màxima de posar en valor la nostra agricultura, el que és nostre, el que els nostres besabuelos, rebesabuelos, tots ho van portar en la sang i ens ho han transmès en l'ADN generació en generació. Ho hem de recuperar, ho hem de cultivar, hem de preocupar-nos de que les nostres futures generacions sàpien d'on venim. Moltes gràcies a tots i fins al proper programa. Adeu!